M'agrada representar l'educació emocional amb un cor, amb ulls, boca i orelles, perquè educació emocional, al cap i a la fi, és posar ulls, orelles i boca al cor per poder mirar, escoltar i expressar el que passa per dins nostre i també el que passa dins de les altres persones. I també alhora és posar cor a la mirada, a l'escolta i a les paraules. El que és evident és que hem de confiar en les persones, en els seus somnis, en les seves possibilitats i hem de sembrar esperança, sabent que no tot és possible. Ja ho sabem que no ho aconseguirem tot, però hem d'actuar com si tot fos possible. Moltes vegades estem tan preocupats per com seran els nostres fills i filles quan siguin grans que ens oblidem de gaudir de com són ara. Els eduquem pensant en una vida futura quan resulta que la vida ja està sent ara. Per tant, gaudim-la, compartim-la i sobretot que educar sigui crear moments d'estimació i moments màgics i bonics de pura i plena vida.